Sheldon Brooks! Sheldon Brooks! Sheldon Brooks? Veniu! Sheldon Brooks composa Some of These Days. Ara fa 100 anys. Però el meu portat, tu creus que és normal? Per favor! Sí. Hòstia! Oh, ho he trobat! Veniu! Aquí? Sí. Això? Veniu! Es pot fumar aquí? Escolta'm, on ens hem fotut ara? Escolta'm, vine aquí. Calleu! Hem vingut a contactar amb Sheldon Brooks. Esperit! Manifesta't! Sòfia! Quan? On? We're in the mud. El que s'ha de fer per l'espectacle. Some of these... Estimats, us esperem el dia 3 de novembre a la sala Luz de Gas. Serà una gran festa. Sí!